Riudellots de la Selva viu una jornada de moltes activitats amb la celebració d'un berenar d'agraïment, un concert d'havaneres i una caminada nocturna. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Riudellots de la Selva ha celebrat un any més el berenar sopar d'agraïment als voluntaris que fan possible l'organització de FIPORC. La trobada ha tingut lloc a la sala polivalent de l'Ajuntament, on l'alcalde de Riudellots, Josep Santamaria, i el regidor de Promoció Econòmica, Lluís Bernés, han agraït la implicació i dedicació del voluntariat, sense el qual FIPORC no seria possible. FIPORC no existeix si no hi ha, un voluntariat com el que tenim a Riudellots, i és d'agrair-los la feina i la feinada que fan. I una de les coses que fem és l'embotit que elaborem a la pròpia fira, l'acabem curant, i el mes de juliol, quan ja està curat i està prou bo i prou madur, el que fem és menjar-nos entre tots amb una copa de cava i, bueno, agrair-los sobretot la feina feta durant la fira. El mateix divendres a la nit s'ha celebrat una de les múltiples activitats que el consistori ha programat per als mesos d'estiu. En aquesta ocasió, la plaça de l'Església ha acollit un concert d'havaneres amb els pescadors de l'Escala. Continuem amb les activitats de les nits d'estiu, dels divendres, no? Avui un divendres molt actiu. Primer hem fet el berenar típic de FIPORC, no?, que ja heu estat presents. I ara, doncs, continuem amb aquesta cantada d'havaneres i, a part, s'ha juntat també amb la caminada sota la llum de la lluna. Tenim tantes activitats a Riudellots que ens passa això, que s'ensolapa i ens falten dies a l'estiu. Estem molt contents, no?, de la participació que estem tinguent en les dues activitats, no? Podeu veure que la plaça està bé, està plena, i que esperem que la gent gaudeixi d'una vetllada d'havaneres, aquest cop amb els pescadors de l'Escala. Els pescadors de l'Escala és el grup d'havaneres més veterà del panorama musical català, amb 60 anys de trajectòria. Cançons marineres, balsets, napolitanes i de taverna han deleitat a tots els assistents. El naixement dels pescadors de l'Escala com a grup es remunta a la dècada dels anys 60, quan els antics pescadors es veien obligats a quedar-se a l'Estartit en poder tornar a l'Escala per culpa de la tramuntana. En aquells moments agafaven una guitarra i anaven a les tavernes a cantar. La intensa nit d'activitats ha culminat amb la caminada a la llum de la lluna a Sant Andreu, organitzada per l'Ateneu de la Dona de Riudellots. Amb sortida a la plaça de l'Església, la caminada ha congregat un bon nombre de participants que no han volgut perdre l'oportunitat de fer esport aprofitant la bona temperatura nocturna. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.